conte de La Caputxeta Vermella. Hola, soc la Mireia i avui faré de l'àvia, del Caputxeta i la narradora. Hola, soc la Sonal i avui seré el llop i la narradora. Fa molt de temps hi havia una noia molt bonica. La seva mare li havia fet una capa vermella. La portava tan sovint que tothom li deia Caputxeta Vermella. Un dia la seva mare li va demanar que portés uns pastissos a la seva àvia, que vivia a l'altra banda del bosc, doncs creuar el bosc era molt perillós, ja que sempre anava rodant el llop. La Caputxeta va recollir cistell i es va posar en camí. Havia de travessar el bosc per anar a casa de l'àvia, però ella no li feia por, perquè sempre trobava amics, els ocells i les flors. De sobte es va trobar el llop davant seu. On vas, nena? Li va preguntar el llop. A casa de l'àvia. No sé on pensava el llop. La Caputxeta es va entretenir agafant flors. El llop se n'ha anat a pensar, no tinc res a témer, l'àvia es posarà molt contenta quan li porti un bonic ram de flors. Mentrestant, el llop se'n va a casa de l'àvia i va trucar suaument. L'àvia va obrir la porta creient que era la Caputxeta. El llop va devorar l'àvia i es va posar a la vora de l'orella. Es va posar al llit i va tancar els ulls. No va esperar gaire perquè la Caputxeta va arribar de seguida tota contenta. La nena va veure que l'àvia estava molt canviada. Àvia, quins ulls més grans que tens. Són per veure el minyó. Àvia, quines orelles més grans que tens. Són per sentir-te millor. Àvia, però quines dents més grosses que tens. Són per menjar-te millor, va dir el llop. I dient això, el llop li va devorar la Caputxeta com va fer l'àvia. Mentrestant, un caçador que havia vist com el llop entrava a casa de l'àvia va decidir donar una ullada per veure si tot anava bé. Va demanar ajuda a un segador. Tots junts arribaran al llop. Va veure que el llop estava dormint i estava de tan tip com estava. La Caputxeta i l'àvia no van patir més un gran espant, però la Caputxeta va prendre la lliçó. Va prometre a la seva àvia que no parlaria ningú per al camí. D'ara endavant, la Caputxeta seguirà les recomanacions de la seva mare i de la seva àvia. Espero que us hagi agradat.